Uep, com anem? Vos heu fixat que està de guapo sort? Feia molt de temps que no veníem per aquí, però fixeu-vos com estan. Mireu, per aquí tinc proves encara, perquè com que ha ajudat el temps encara podré recollir qualque prova més. Tenim la col que està estupenda. Per aquí darrere tenim un bròquil i en el fons tenim dues lletugues que ja estan granades. Les estic deixant perquè a mi m'agrada recollir les meves pròpies llavors, però si a vosaltres no vos interessa, és simplement tan senzill com quan surt la branca de la flor, fer un clac i continuaran sortint. Avui el tema anirà de lletugues. Tallarem aquesta per fer una bona ensalada i amb aquesta vos ensenyaré com tenir 3 lletugues en la mateixa mata. Amb aquesta, com vos he dit, farem una ensalada. I amb aquesta vos mostraré el sistema per tenir, com vos deia, 3 lletugues en la mateixa mata. Simplement el que hem de fer és cercar una lletuga que encara estigui tenra. El primer que li farem serà, com jo he dit, aixecar-li el vestit. Aquí podem veure les fulles que s'han posat malbé i el tronc. Lo normal, si no voleu fer més lletugues en la mateixa planta, seria estirar i que vengués arrel i tot, i així d'aquesta manera deixem el nostre hort net per una altra plantació. Però com que el que volem és que amb aquesta mata mos surtiguen altres 3, el que farem serà tallar, si vos fixeu, 2 ditets per damunt del tronc, just en el puesto on s'ajunten les fulles amb el tronc. A partir d'aquest tall, les fulles mos tornaran a sortir, però això sí, descambuixades, ja no tornaran a tenir aquesta forma tan compacta. Com podeu veure en aquesta lletuga que tinc aquí de vora. Jo li vaig tallar el tronquet i veus que li surten. Les fulles seran igual de bones, però ja surten 2 per aquí, 3 per allà, sense fer el cogolló en el cas de les més tancades o aquesta forma arredonida en el cas, per exemple, del l'olló. Au, idò, ja tenim la nostra lletuga tallada. Si vos fixeu, està fent una lletrada. Això és normal, li hem fet una ferida molt profunda. Això tornarà fosc, com tenim l'altre del costat, no passa absolutament res, és per un tema d'oxidació, com sempre vos dic. I ara simplement li hem de tenir la mateixa cura que si fos un plantaret de lletuga. Hem de regar cada dia o dia sí, dia no, depenent si mos ha plogut o no mos ha plogut, i també tenint en compte les temperatures que tinguem, potser en una setmana o en 3, això és el marge que tenim, depenent de si fa calor o no, mos sortirà una altra lletuga, com vos deia, descambuixada. Què hem de fer en aquell moment? Tallar de la mateixa manera i així un altre pic i un altre pic. A partir de la tercera collita, la planta ja està esgotada. Mos pot fer qualque fulla solta, però realment no li traurà un profit. Així que convé llevar l'arrel completament i sembrar un altre planter de lletuga perquè així el nostre hort sempre estigui viu i en marxa. Què us pareix? És una bona manera d'aprofitar les nostres plantes. I després seguirem xerrant de lletugues, perquè farem un hivernacle amb una catxa de bombons i així tindrem els planters dins que nostre.